La Gemma té 21 anys, és de Llíria i també és de Benaguasil. Són una ciutat i un poble del País Valencià. Benaguasil, m'hi he passejat per Google Street View una mica aquest matí per veure què tal el poble. 10.000 habitants, no és que els hagi comptat, sinó que he buscat a veure quants n'hi havia per fer-me una idea. Has mirat Idealista com està el tema? No sé quan està el lloguer, però bueno, tal com està per Barcelona i per Vic, no descarto, eh? Fa un any la Gemma treballava en un supermercat, però va deixar la feina a finals d'estiu i pocs mesos després, convertida ja en una noia d'èxit, anunciava la publicació d'un llibre. Un èxit, per cert, el seu nascut en pandèmia i a TikTok. Allà la Gemma va donar vida a l'Ashley, en Juanjo i la Consuelo. Hija, ven aquí. Ashley, por favor. Ashley. ¿Qué? Tu padre y yo lo hacemos por tu bien. ¡Dejadme! Els seus gags comparant les realitats d'un jove espanyol i una noia nord-americana van triomfar. Avui convertida en una de les creadores de contingut del moment, passa per l'antena de Catalunya Ràdio, la Gemma Palacio, coneguda també amb el nom artístic d'Esperança Gràcia. Gemma, bona nit, com estàs? I com estàs? Dius que com no vaig a passar per així? L'estudi que tenia la mare vella que estic així més a buscar a casa. Home, doncs mira, et pots quedar aquí l'estona que vulguis. Que mare vella, per favor. Com va tot? Va tot bé, gràcies a Déu va tot bé. A veure com seguix, esperem que seguisca bé. Vosaltres esteu bé? Nosaltres estem bastant bé. Et detecto una mica preocupada pel futur. Jo sempre. És que... Sí. I ara més que antes, perquè antes era en pla, pues, els estudis i el treball damunt era, tenia el contracte fixe i tal, meravellós. Però ara en això que és tan de, ui, estàs així, demà estàs així, dius algo, la fastidies, te cancelen, tal... Ah, és que la cultura de la cancel·lació fot una por. A mi me dona moltíssima por, eh? I ara estic... que me... quan me sentís còmoda, que comences ja a parlar normal, jo no soc dil, no suelo decir animala es, però si se m'escapa un algun dia, jo què sé, o algo, me no da horror. No passa res. Ja, pues chico, tots diguem... Ja, la gent és... animala es. Dancing, d'Aaron Smith. Per claro. Què has triat aquesta cançó? És que, de fet, dic, hosti, que guai, m'ha fet il·lusió, i claro, m'ho preguntaren bueno, a ell, clar, ja no sí, me'n recordava. Ho has contestat per WhatsApp, vull dir que l'has triat tu, aquesta. És que me dona bones víveres esta cançó. En plan, és la típica que estàs en el cotxe tranquil·la i... anava a dir tant que se suïs, però no. Hòstia, no. Si vas de copilot, sí. Exacte. I me dones vibres tan guais, en plan, tan chill, està superxula. A mi m'ha sorprès aquesta altra cançó que ens has dit. Clar, i l'último de la fila, jo penso que per l'edat que tens això potser deu ser herència dels pares. Sí, totalment. Ma mare quan venia per mi al col·le sempre duia este disco. I és que a mi m'agradava també perquè duia moltes coses. OBK, sabeu OBK? Sí, i tant. Sí, sí, pues, sí. Pues jo no me'n recordava, la tria de menys me flipa, és que, jolín. I a part de que te recorda antes, la cançó també me tranquil·litzava molt, me donava vibres de guai, de diumenge per el matí, tranquil·lament, sí, no sé. Fent-te una torradeta, un esmorzalent. Ai. Vull provar els calçots. No els has provat mai? No he provat els punyeteros calçots. Que algú ens porti calçots ara mateix. Tocarà convocar, producció. I és la meva il·lusió de la meva vida, perquè quan vinc així és superràpid de fer coses i tal i tal, i tinc que provar els calçots. Perdona que et diguem, molt bé els calçots, però no deixa de ser una ceba. M'explico amb confiança. No deixa de ser una ceba, però la salsa, si és molt bona, el romesco... és boníssim, però el calçot en si... I la ceba en si, ja és un ingredient completament infravalorat, boníssim. És molt bona, sí. La ceba. A mi m'agrada una mica de ceba a qualsevol lloc. A mi me dius que la tortilla sin cebolla és una red flag. O sigui, total. És que la ceba és super... Damunt del meu poble n'hi ha moltíssima ceba. Estic rebentada de ceba, no? Home, i és veritat que és en plan, te metges uno i no pots parar... Sí. I després a la nit ho passes fatal perquè és que tens una de gasos... Sí. Has de menjar. Es dorm fatal després d'una calçotada. A més, menges molt perquè com que et sembla que només és una cebeta, no te'n vas halant. Sí. Halant, i després quan ja te n'has menjat 26 resulta que arriba la carn o arriba més verdura. El millor és sucar el pa de pagès amb el romesco i a ti part així també.
plenes de salsa romescos així. Bueno, se t'haurà de convidar. Sí, se't convidarà. No pateixis, et farem una mica de tutorial també, perquè hi ha moltíssima cosa que s'ha de fer amb el tema dels calçots. A veure, anem a parlar del teu Instagram, on tens 600.000 seguidors, TikTok, 1,7 milions, que és una autèntica bestiesa, però una mica per entendre tots plegats com has arribat fins aquí, fem un viatge en el temps curtet. Estimados compatriotas, en el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Això és el març del 2020, en Pedro Sánchez anuncia el confinament total de la població pel tema del Covid. Aquí comença tot, tu aprofites la quarantena, t'obres TikTok, però potser encara no comença el teu èxit aquí. Claro, yo un divendres la policia local me tanca la tendeta on treballava, ja, que passava tot, i ja vas a casa i dius, ui, no puc anar a classe, no puc treballar, tal, aburrimiento. Totes les meves amigues tenien TikTok, tal, me l'auric, no li pillé la gràcia, no sé dur-lo, me'l tanque. Dos setmanes més més tard, me les torne a obrir. I ja dic, bueno, va, té gràcia això, però res, puig un vídeo i se fa viral 5 mesos més tard quan jo estic fent el carnet teòric del cotxe. O sigui, fixa't. O sigui, aquell vídeo va passar desapercebut i de cop es fa viral. Sí. M'han dit que vas penjar un vídeo d'un gos amb ulleres. Al principi no tenies molt clar, no? A veure, no, vull dir... Però perdona, és un contingut boníssim. Sí, perdona, que el TikTok és molt difícil d'entendre al principi. Jo crec que a tots ens passa que al principi dius aquesta xarxa social no està feta per mi. Tal qual. Em surten vídeos que no entenc perquè el TikTok encara no et coneix i no t'ha perfeccionat l'algoritme. Tal qual. De fet, pues, viu una cançó graciosa i tinc un gos que és molt graciós, el pobre meu, perquè té la boqueta pa acabant, és supergraciós, i pues agarri les ulleres de sol, que per cert les trencà en el vídeo, i ma mare me la tenia cruça perquè era la Ray-Ban que tenia ella, que se les estimava que no veges i ja s'ha acabat la tonteria. I però bueno, un vídeo d'un gos que ja veus tu, no sé, se feu viral ja quan ja jo tenia això que la gent mirava hasta baix i ja el veia. A veure què penjava abans. Exacte. Clar, perquè el primer contingut on apareix en Juanjo, que és un dels teus personatges, i també és aquell contingut on comences a comparar Estats Units i Espanya, crec que és aquest. Bonita falda, de la temporada passada o de l'anterior? Oye, tú, Abisona. Nos vamos. Te estoy diciendo a ti que no, yo tengo conversaciones en el móvil de la sala y ya decía... Le vas diciendo a tu novio que le debe 15 euros a mi Enrique de un tubo de Juanjo escape. Te debe a ti 15 euros un tubo de... ¡Juanjo! Mira lo que está diciendo de ti. Ya, corre, ven, corre. Tío, sois una mierda, de verdad, que le he dicho a mí... ¡Eh, para allá! Que le he dicho a Enrique que ahora le puedo dar los 15 euros, que si no ha probado mi madre no me lo cae. ¡Mira que me lo dijo el Rafa, siempre casi igual! ¡Que no te lleva, la ley! ¡Corre! Clar, aquí t'adones que comparar Estats Units amb Espanya funciona i ho comences a aprofitar? Els únics que veu acertat el vídeo, eh? És el vídeo que surt primer Juanjo. El primer Juanjo, els únics que l'haveu acertat. Sí, este vídeo, ara el veig i dic, que horror, que desastre. Però sí, me recorde que sí, el primer que puja i que diuen, ai, Juanjo, Juanjo, Juanjo. I de fet, la novia apareix la mare, si te fixes, el moño se me veu per el casco, o sea, fixa't com han anat evolucionant. Perquè aquesta fixació de comparar Estats Units amb Espanya, d'on et ve? Has estat als Estats Units, tu? Jo ni s'he xafat. Però en tens ganes o no de mirar si és, i si és tal qual ho expliques o no? És com que no vull saber-ho, saps? Perquè, o sigui, i si no me faré la tonta i mentiré, o sigui, ho tinc molt clar. Diré que sí, que tal, que és aixina. Però sí, ja sols per provar el menjar d'allí, veure puestos de pel·lis i tal. Però a veure, una cosa, a veure, Gemma, ja. Però si el menjar que mengen allà és el que mengem nosaltres aquí al McDonald's. No, escolta, els pan cakes d'allà, jo no els he vist enlloc més, Ah, bueno, sí, i les dones d'allí i tot, però jo m'anem a perdonar, però com el minxar d'ací, a mi és que minxar d'ací me pareix fascinant, però sí que m'agradaria anar a altra cosa és que vaya. Bueno, ja temps. Ja tot ho farem. Ja temps, home, sí que ho farem. Escolta, m'has tingut feedback de nord-americans que hagin vist les teves paròdies i que et diguin a veure què els sembla, perquè potser no fa gràcia que tu mor allà, o sí que els n'hi fa. Què t'han dit? Pues no, sí que m'arriba molt de que sepas que estoy estudiando allí y es así y me alegra un montón ver tus vídeos. La veritat, no he recibit ninguno que diga eso no es así, es mentira, no sé què. Obviamente es mentira, la chet, es normal. És que clar, és humor, és paròdia.
parodia, al claro, final. És parodia del que vem a les sèries estadounidenses d'estes de pues, molt Disney Channel, molt neus, total, molt tal. Però sí, sí que m'han dit això de estic en, així en una casa d'intercanvi que sàpigues que la mare és com la dels vídeos i tot. Així. Sí, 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 sí. Hola, hija, ¿qué tal? Era para decirte que salgo más tarde del trabajo de lo esperado, pero papá os ha preparado la comida y la tenéis en la nevera. Vale, mamá, no te preocupes por nada, estaremos bien. Juanjo. ¿Qué hay para hacer macarrones así al horno como le gustan a José? Mira aquí. Pero hay pollo que sobró de anoche que se va a poner mal. Entonces, ¿qué hago? ¿Hago para comer unos macarrones y hago para...? A ver, perdón que se ha cortado la prima la sombra este móvil. ¿Qué queréis que haga? ¿Vale? Dime algo a la mamá, dime algo, ¿vale? Cuando puedas. ¿Sabes por qué digo así? Hago los macarrones ahora para comer y el pollo lo hago a la noche. Vale, ya me dices algo. Pues mamá, lo que quieras, ¿vale? Lo que quieras, los macarrones mismo, ¿vale? Vale, vale, pues hago el pollo, vale. Bravo. Perquè, Gemma, tu com t'inspires i quan decideixes començar a crear tots els personatges? Perquè tenim l'Ashley, no?, que és una adolescent americana, llavors tenim en Juanjo, que és l'adolescent espanyol, i hi ha les mares de cadascun d'aquests personatges. Hi ha un dia que t'assentes i dius anem a muntar aquí un parell de famílies? No. És que tot és surxista. M'encantaria dir que sí, que m'assentí, que tenc una llibreta en la que ho fiu, però és que no, és que, de fet, el primer nom que se m'ocorri, Ashley, pues, buah, superoriginal, jo què sé, saps? I ja digui, pues, òbviament, té que haver una mare allí també per poder fer la comparació, però no, és que ha anat tot tan rodat de fet, crec que ni siquiera proví i deia, això no m'agrada. Jo proví, ho fiu, m'ho passi bé i ja està, i ha anat bé, gràcies a Déu, o sigui que, a veure el que dura. Mm-hmm. Durarà. I tant que sí. Encara podràs afegir més pessimista. Podràs afegir més personatges, ja veuràs. Sí, sí que n'en vull fer. Vull fer una àvia, però és que no la... Con la meva àvia és tan peculiar, perquè és una dona que tu la veus al mercat, el meu poble és dimecres al mercat, va en un sombrero morat enorme, en pèl. És una diva. És depèn com te la trobes. L'altre dia estava tirant... Jo no sé què feus, jo crec que s'apoya en la tauleta del mercat, a la dona li tira tota la taula de sostens, és una dona que és explosiva, és, de fet, el que fa molt és quan va a la fruteria, agarra lo dels tíquets, sí, n'agarra tres o quatre, jo no sé per què farà això, i ja repartix en les amigues. I després anem a canviar-les. Trapitxero. Este no és pati, este pa no sé què, i es canviava. I després acabaven totes pegant-se, això ho ha fet ma abuela, això ho he vist jo. O sigui, és una dona super random, en sèrio. Volem aquest personatge ja. I tant. Ja. Sí, sí. Escolta'm, ho comentàvem quan preparàvem l'entrevista. El tema de les veus que poses és com si haguessis fet doblatge. No? Pues ojalà... Ho fa molt bé, no? O sigui, clar, tot això t'ho has fet tu. Tu has anat provant veus, has anat experimentant amb tema... És que ni ho ha provat. Aguda, el primer cop que ho ha fet li va sortir la mare de doblatge d'americà de hija, por favor, i ja ho vas agafar així, però no? Això és que has vist coses, també, vull dir... No? És, vulguis o no, has anat aprenent mirant vídeos. S'ha vist molt la tele, no? He vist massa Disney Channel, que és molt perillós, eh? He vist massa. I com totes les voces eren d'este tipus, sí, pues tu ho imitaves o feies la tonta i teixia. Però ara he fet el llibre en audiollibre, i sí que és veritat que al fer la veu d'Ashley aixina tant, cada vegada vas perfeccionant més, claro, i tot, clar. I ojalà algun dia. Ara parlarem del llibre, que he vist que val 16,10€. No he mirat el preu, mireu el preu. Sempre que es fa promo dels llibres, per la ràdio i la tele mai es diu el preu i penso que és un tema interessant. Sí, això és veritat, ja, no diuen el preu. Sí, sí. 16,10€. Ara en parlarem, però és veritat que tu a l'institut ja et dedicaves a doblar els profes? No ho feia en maldat, però sí, ho feia. De fet, l'altre dia estigui obrint una carpeta i me trobi un munt de caricatures que feia d'ells, pues, llavors tu diria una professora que la dona sempre estava menjant cacauets o no sé què, i fiu, pues, un cacauet en les seves ulleretes, el mocaor i tal, no ho feia amb maldat, però com damunt és que també tenia professors ràndoms, jo crec que tots en tinc un professor ràndom, sí, sí. És que jo tenia cada uno que digués que això o ho emites o rebentes en el pati, entonces en les amigues se ho feia molt i sí, pues sí. I quin era el teu preferit d'imitar? El meu profe, com? Preferit? El teu profe preferit d'imitar. El que et sortia millor. El que deies, aquest el faig perfecte. Ah, jo tenia una professora que justament no era de parlar, era de gestos. Seria Elisa, de Sociales. Oh. Feia molta aixina.
Vale, es tocava la boca amb el... Però feia cada dos per tres i caminava molt tiesa. Però caminava, ella se creia la puta, era la puta ama. Però anava aixina, traia el cul, sempre duia el mateix outfit. Era una dona de 60 anys, però... Era una moto, era, Elisa Motomami, eh? Era la motomami. La primera motomami espanyola. Ai, quina il·lusió. En Elisa. Hi ha una motomami total. Sí, sí, sí. L'Ashley està inspirada en la Hannah Montana una mica? Pues mira que justament Hannah Montana no era de les més això, eh? Però tema veu, tema casa superperfecta, tema... Allà Malibu, no? Tal qual. Casoplón. O sea, és que, de fet, l'altre hi havia un capítol en el Disney Plus en el que estava en punyetero Malibu i va a classe en xandall d'hivern. No t'he sentit. No, però sí, de fet, ja s'havia posat xuletes i xulletes i dia, ai, no, és que estic sudant, jo, bro. Bueno, clar, si va estar en Malibu, va ser un puto Malibu. What the fuck. Quina sèrie es vas mirar? De Disney Channel. Que guai. Pues mirava Raven, oh! Em fascinava Raven. Saps que la Raven tenia molta més edat que el seu personatge? Tipo que la senyora tenia quasi 30 anys i feia veure que en tenia... Bueno, aquí tampoc no direm res, però escolta, que tenia 16 a la sèrie. Com la Madi d'Eufòria. Flipi, 33 anys té. 32 anys, ui, per favor. Sí, sí, sí. I fa de 16 anys i llueix 16 anys. Llueix. Que fuerte, sí, sí. Bueno, i en Elite, que tengo 17 anys i bro, tienes 30 33, me parece maravilloso, tienes 33 años, pero claro, se nota que no son... Sí. Home, si es nota. Home, si es nota. Claro, digo, ojalá yo en el instituto. L'altre dia trobé una foto el que dia. Volia fer-me el pelo de Antonella, que és una sèrie que veia molt, Patito Feo, Disney Channel. M'agarré un mecho, me'l passé per així, per baix de l'orella, pa que pareguera el flequillo, o sigui, la diadema, que no me cabia més coses en el cap, i el dia, me posé la foto imitant, digo, que ridícula, per favor, però és que me vaig enmarcar esa foto. La tinc que ensenyar. Què anava a dir? Aquí a Catalunya molta gent ha crescut mirant el Super 3, que era el programa infantil de la televisió pública catalana. Sí. Llavors, al País Valencià, tu de petita tenies referents infantils? Teníem a Babalà, que era un gos, un bull terrier, sí, blanc. Ai, el vaig a buscar. I ha desaparegut, tio, Babalà. De fet, tu et valies així, dus un bull terrier, tot... Ai, és un Babalà! Oh. Per què ho feien, això, a la punt? Sí, a la punt, molt bé. I era, de fet, no era un dibujo de pintar, era un home disfressat. Ah, vaja. Sí, que m'encantaria saber qui seria Babalà. Home, el podríem buscar, eh? S'haurà de fer. L'antes i el després. Cantant. Sí, sí, vull saber-ho. A veure, anem a parlar una mica del show business i del teu dia a dia actual a la feina, que és la creació de continguts. Avui hem convidat al garatge de la colla Esperanza Gràcia! Pues que quan em vaig descarregar l'aplicació de TikTok, jo esperava que ningú anava a veure el vídeo. Bueno, ella es Juanjo, ella es Ashley, ella es Consuelo, pero nosotros solo hemos traído a Gemma Palacio. Oye, pues encantada de estar aquí. Preguntar... Y es el momento de recibir la visita de una chica que, como dirían en Estados Unidos, tiene mucho talento. Aquí decimos que es muy apaña. ¿Gemma o Esperanza? Como tú quieras, Gemma o Esperanza. No. Esperanza Gràcia. Yo estoy aquí, escuchándoos, ya puedo hablar, ¿no? Entrevistes. Suposo que has començat a que la gent et segueixi pel carrer i et facin fotos. Com ho portes, això? Perquè fa un any tu eres una persona anònima. Claro. I ara et deuen dir, Ashley, una foto. Esperança, et deuen dir, no? Pues, primer que res, gràcies perquè ningú m'ha fet muntatges. Estos tan guais, eh? Que t'he dit que estic supercontenta. Bueno, tenia que dir-ho, està molt guai. Gràcies. Després, què passa? Que és que te mentiria si jo te diguera que vaig per puestos si me paren. No, com jo sóc d'un poble xicotet, lo que me paren molt pues, són les iaies. Tu eres la del tiqui-tiqui? Me diuen. Una dona me digui el tic-tac i el tiqui-tiqui. Lo del tiqui-tiqui, se m'ha provat una dona, però se m'ha quedat així, o sea, vull que canviïn el nom de l'aplicació ara. Tiqui-tiqui. No, però sí que és veritat que, òbviament, al millor sí que notes que te mira més la gent o esta tia no sale en això molt. I sí que és veritat que a vegades, avui, per exemple, en la veu una xiqueta se m'ha arrimat i sí, òbviament, és raro i me xoca, però que no és una cosa massiva de que entri als puestos. Sí. No, però sí que ho notes quan vas a Barcelona o a Madrid que la gent et diu més coses, no? Sí, de fet,
en ja això que vas a València, jo que sé, algun dia a algun centre comercial o algo a sopar, sí, la veritat, te diria que si digui que no, te mentisc, però que no és una cosa massiva de que tot el món se't gira i no la veritat. Tampoc et molesta, no? Vull dir, hi ha gent que et reconeix la feina. Per favor, és meravellós, o sea, damunt sempre ha sigut gent supereducada, molt pares i mares amb els fills, en plan un ambient superfamiliar i és meravellós, o sea, però meravellós. Clar, tu com prepares els sketchos, els gags? A les 9 del matí estàs allà davant l'ordinador. Anem a fer el guió? Això era més antes, quan a les 3 tenia que estar en el súper treballant. Però què passa? Que ara a les 3 tinc que tindre, sempre vull tindre el vídeo pujat. Entonces jo sempre m'alce sobre... Si és un dia normal que no tinc molt això, 8:30 m'alce, la veritat, no madrugué molt. Trac el gos, tal, i ja va, mentre trac el gos ja vas pensant a veure què vaig a fer avui. Des d'itxune, mentre seguís pensant, si no ho tinc apanyat, i ja després, a vegades n'hi ha vegades que me deixo el dinar fet ja, i després ho faig, o al revés, i agarré l'aro i comencé. No t'escrius una mica de guió de Juanjo, dos punts, que dirà i tal? Talentosa. No, bueno, de fet és que crec que és millor jo que no ho faci, perquè a vegades me deixen coses que comences a improvisar i te deixen coses que dius, esto, mira, els comentaris, esta frase que se m'ha escapat ha sigut el que més gràcia li ha fet a la gent. Entonces jo crec que si me ho fera igual me tancaria més el nivell d'improvisació. Clar, i sents a vegades la pressió o l'ansietat, per dir-ho així, que has de publicar, perquè clar, toca publicar i aquell dia doncs no tens una idea que et convenci. Sí, la noté, perquè antes era, buah, que idea més guai, vaig a fer este vídeo, que segur que a la gent li mola, i el pujava si ve, però ara és en plan, jolín, pues és el meu treball i me vull prendre en sèrio i vull fer les coses bé, vull que estar ahí, no estar agobiant, però no a desaparèixer mai. A part, l'algoritme te castiga un muntó. De fet, ara estic castigada cara a la paret. No! Sí, sí. Què has fet? Què ha passat? Pues que me'n vaig anar per treball una setmana sencera. I han dit aquesta? No tingui temps de deixar-me res i estigui una setmana i ara m'han dit, m'ha enganxat per ben enganxat i estic... que he pujat dos vídeos que van fatal, però ja me recuperaré, no passa res. Però és terrible, acabes sent un esclau. Vull dir, tu et mereixeries una setmaneta de desconnexió, de vacances. Pues saps què? Que n'hi ha gent que ho fa i li va de meravella, perquè és que TikTok és molt random. A lo millor no te penalitza perquè has estat dues setmanes, però un dia no has pujat i aquest dia sí. Claro, jo no entenc d'això. Jo conec a gent que diu, me voy a coger dues setmanes, s'agarra dues setmanes i desapareix i tal. Jo me dona por, sí, la veritat. Clar. T'hem d'imaginar al llarg del dia en algun moment posseïda per algun dels teus personatges, és a dir, allà a la cuina preparant una salsa i que et surti la Consuelo de cop parlant amb tu mateixa? La veritat és que no, bueno, però l'altre dia vaig trobar una toma falsa en la que és graciosíssima, de fet és superconfusa, tu la veus i no saps pa on tirar, perquè estic mirant a càmera de Consuelo, però no sé si estan gravant o no, i estic entre un limbo entre jo i Consuelo, és que me vaig ensenyar el vídeo, és super random el vídeo, me quedo així, faig la sonrisa, veig que no està gravant, i és super raro, super confús, me quedé entre els dos, no sabia pa on tirar. Últimament estàs rebent ofertes de mitjans més tradicionals, perquè és molt típic en el món dels mitjans, quan algú triomfa TikTok o Instagram, dir... Llamadita. Pum, cap a la tele, així ens emportarem el públic de TikTok cap a l'audiència de la tele. Et fa gràcia fer aquest salt, si te'l proposen? Mira, saps què passa? Que el que m'encantaria és seguir treballant d'algo que m'agrada. I de normal la tele són, pues, ho relaciones en algo artístic, en estar fent algo artístic. I, òbviament, pues, tot seria provar. Sí que m'han... Bueno, he aparegut en algun programeta, m'han fet alguna entrevista, però ja ho. I sí que m'han dit, oferit algo i tinc que provar-ho, a veure com va. I no sé si vaig ir pagavant, no sé si no... Igual sóc pèssima, igual sóc una fiera, no ho sé, ho dude. I et planteges anar a viure a Madrid, depèn de com? Pues mira, te vaig dir una cosa, Madrid és molt bonic, però no m'agradaria mudar-me, perquè el meu poble, jo sóc molt de poble, jo sóc molt de alçar-me i anar-me a caminar el gos per l'horta i... Ja, però si de cop t'ofereixen una feina molt xula a Madrid, què fas? Pues replantear-me-ho, la veritat. Agafar el gosset i cap a l'horta de Madrid, eh? Sí, sí. Allà al Retiro. Un barri que estigui bé. Ahí tranquilito, sí, sí, quines que algun parque o algo que estiga... Sí, però ja veus tu, com jo estic acostumbrada a algo tan xicotet, jo vegades vinc a estos puestos i me... I t'agobies. O quan me diuen, acude a calle, no sé què, tu no saps les que lia jo en els taxis i tot. I mira d'ell perquè dic que ha sigut el taxi, però no he sigut jo. La majoria de vegades soc jo. Però sí, sí, tot és acostumbrar-se, també. Va, parlem del llibre. Shbiwit Yu. ¿Qué? Este es Juan... Y lo más importante, ¿en qué idioma acaba de hablar? Si es español, está claro que necesito estudiar más.
Observo al chico que, sí, es moreno y tiene los ojos marrones, tal y como suponía Lily. Pero ninguna de las dos contemplamos la posibilidad de que fuera enorme. I love you, Ashley. Qué guay. Editorial Alfaguara, preu de venda al públic, que ja l'hem dit abans, 16 euros amb 10 cèntims. Tu has passat bé escrivint-lo o has patit una mica? És que està tan xulo. Està tan xulo. No és perquè... Perquè a mi me costa molt llegir. No, no m'agradava perquè me donava ansietat. Jo de xicoteta me frustrava perquè llegia una pàgina, no sabia el que havia llegit, tornava pa cadalt, me obligava, no ho estàs entenent, no ho estàs entenent, se t'ha olvidat, ja no sabes el que... I això, i este està... És fàcil de llegir perquè apareix la mare de repente, apareix el José, que és un personatge secundari, però que en el llibre per mi és dels meus preferits perquè de repente solta algo super random i està guai. I també t'ho dic que m'han ajudat una autèntica barbaritat. Jo t'ho dic, o sigui, jo he escrit un llibre al 100%, a mi m'han ajudat i quan jo no sabia pa on tirar-me, per favor, o sigui, és que... Bueno, clar, és la feina dels editors, no? Ajudar-te una mica. Sí, per fer alguna cosa mal. És una comèdia romàntica, quin és l'argument? Pues l'argument és que Ashley va d'intercanvi a Espanya a casa de Consuelo, Juanjo i Paco, José i Mil. Ara, adéu. Ui, està tan xulo. Hi haurà petonet. M'ha passat una cosa super rara, de fet, fent l'audiolibro, perquè jo sóc Ashley i jo sóc Juanjo. I jo volia que Juanjo i Ashley se liaran. Jo dic, però és com jo. Entonces, era super raro, però és que, clar, també diguem, Juanjo és molt graciós i tal, però tenim que posar-li un poc de sexualitzar-lo un poquet. És que, esclar, mirant els vídeos no està gens sexualitzat. No, és que no, no. Has de menjar-li la boca no, al Juanjo. No li menjaries la boca al Juanjo. Però en el llibre ho hem aconseguit que no que li vulguis menjar la boca, però dir... Que em podria enamorar d'ell, em podria enamorar una mica d'ell, no? Sí, està molt guai, està molt guai. Que el llibre es converteixi en una pel·lícula o una sèrie és una cosa que deus haver pensat algun moment. Damunt, sóc una pesada, però és que fent l'audiolibre m'he donat compte de moltes coses. I és que digui, per favor, ho necessite. És que m'encanta. Òbviament, és la cosa més difícil del món. Però si algun dia, és que hasta, si no me deis res, perquè vull fer-ho, agarre, m'hauric a algun tipus de canal i ho grave d'alguna forma i ho faig. L'audiolibre tal qual gravat. Però amb Netflix tens bona relació, tu, no? Has fet coses amb Netflix. No Mai. Pots enviar una mica de mail? La sèrie, pa cuando? No? L'email, tal qual. No, en Netflix he aprendido, perdón, perdoneu-me, avui. No, com, bueno, com se diria? He après una barbaritat. He après una barbaritat. I ojalà, senyor, de veritat. Pues ho enviaria enseguida, us ho diria. Que sí. I t'agradaria que la teva sèrie apareguessin altres actors, també fent cameos especials? Ostres, és que bona idea això també. Perquè, clar, jo dic, jo quiero que haya escena de beso. Entonces, com faig? No puc fer-ho. Entonces, tindria que buscar un Juanjo o una Ashley doble. I això que has dit, de que de repente apareguera algo... Belén Esteban, per favor. Oh, és que clar, la Consuelo. És un punt, Belén Esteban. Oh, m'encanta. Tot aquest univers Sálvame es veu molt reflectit en els teus vídeos, jo penso. Però és que Sálvame és una meravella. Clar. O sea, de fet, jo antes era el típic de... Ai, no, sempre veu la meva iaia i tal. Però tu veus i són meravellosos, són memes, és memes. És que jo, a mi m'agrada això. El Chiringuito, per exemple, tu saps els memes que són? Exacte. Mires el Chiringuito? El mires? No, la veritat, mon pare, veus quan ho veu, però a vegades els gestos que fan i tot, és que són memes andantes, que meravella, per favor. Tu saps els programes. I tu estàs allà retenent, aprenent, apuntant. Boníssim. Tot això també m'agrada molt, la veritat, sí. I Love You, Ashley, ja està a les llibreries. Mm-hmm. És el llibre, que és una comèdia romàntica. Mm-hmm. 16 euros amb 10 cèntims. Hem dit a l'audiència que venies, vam anunciar-ho, i ens han enviat unes quantes notes d'àudio amb preguntes perquè tu puguis respondre. Per tant, anem a sentir què ens han dit. En tenim quatre de totes les que han arribat, que hem seleccionat, i comencem escoltant la pregunta de l'Ariadna. Hola, em dic Ariadna, sóc de Sant Fruitós de Bages, i la meva pregunta és si realment tens aquesta bona autoestima que dona la sensació que tens amb tu mateixa a través dels teus vídeos. Gràcies. Pues és que passa, no. Lo que pasa es que me doni compte, si estàs intentant y ser guapa todo el rato en el vídeo y cosas de estas. Yo huentes a nivel físico también, ¿no? Pues arriba un punto que me ves de consuelo y digo, jolín, qué horror, no me agrada res. Pero es que aparte yo creo que eso también es lo que mola, ¿no? Transformarte de esa forma.
y confianza, pues no sé, no me rebosa. Pero también estoy en la fase de aprendizaje de ir con vayas siempre de ay, no sé qué. No, chica. Claro, no para re. Qué mierda de respuesta. No, yo no sabía pas qué di yo, pero bueno. Vale. Por eso estás aquí, para responder. Més preguntes. Hola, sóc Armesina, de la Pobla del Duc, de la comarca de la Vall d'Albaida, de València també. Volia preguntar si eres fallera i si t'agradaria que et fessin una falla del Juanjo. Estaria supergraciós. Oh, boníssim! Ostres, pues m'ha enviat molta gent una foto d'un ninot que se pareixia molt a Consuelo i m'ho ha enviat molta gent, però no era Consuelo. Mai he volgut ser fallera perquè jo soc molt serril. I el fet de que me tocaren el moño per fer-me els moños, el peinat, el teniu visualitzat? Que jo m'he perdut. Moño? Claro, les falleres duen un moño, que és tot engominat. I amb una cosa que pesa al cap, no? Estirat, claro, treses, trenças, així, pinzas, pendientes, i jo no. Si me costa fer la comunió a mi, me costa. I el traché, conforme bajé de l'altar, ja me l'estava arrancant jo, perquè me picava i tal. Entonces dic, fallera, no. A part, soc tan poc... Soy muy independiente. Entonces, ahí la gent se junta molt, petardos, pim, pam, pum, jo m'agobie. No t'agraden els ambients tan heavies de tanta gent, no? No es disfrute molt, saps? Jo he tingut els meus dies que m'he baixat alguna discomòbil del meu poble, m'he passat de meravella, però no ho disfrute jo tant. Escoltem l'Adrià. Hola, Esperança, sóc l'Adrià de Taradell i jo el que et voldria preguntar és quin és el teu plat preferit, aquell que sempre et demanes i voldria repetir. Moltes gràcies, molt fan teu. Merci. Que bona. Saps què? Jo crec que és que últimament estic sent superfeliç en pa tostat, oli d'oliva, tomateta, sal i el meu cafè en llet. És que m'encanta menjar, però no te puc dir este és mi plato favorito. No. Disfruta menjar-me un kebab, disfruta menjar-me una tosta en tomata. I espera't amb els calçots. I espera't amb els calçots. I el pa en salsa romesco. M'encanta el menjar, però últimament m'estic donant compte de que el més senzill és el que més disfruto també. Va, en Robert. Bona nit, gent maca. Em dic Robert, però els meus col·legues em diuen Rob. I res, volia saber si normalment recordes el que somies. I també, si ho recordes, què és l'últim que has somiat. Moltes gràcies, Rob. I ja està. Felicitats pel programa, m'agrada molt, ho segueixo sempre i seguiu així. M'encanteu. Merci, merci. Doncs com ho portes, el tema de somiar? Assumir coses tan randoms. No sempre, però quan damunt... Ara m'estic començant a apuntar. El que som i l'altra vegada ho vaig contar en damunt un congrés de publicitat en gent important en traje de chaqueta i apuntant i me pregunten en un podcast què és el que soñava esta noche? I jo havia somiat que estava en el AVE i que un puto reno en cuernos me deia, tal, així n'hi ha una muntanya russa tot guapa, vols vindre? I favor, de repente duia una riñonera de Adidas i se liava un piti en plan tranquil·lament, en plan el reno a dos peus caminant, i jo no m'estranyava de veure el reno. Entonces, somio coses super rares, no sempre, ui, de fet, si he ensomiat no me'n recorde, però des últims va somiar que la mala de Blancanieves, sí, eh? Versió guapa, versió assomorat, pues m'anava a matar i m'anava a matar i jo dia, ui, no vull que me mate. Clar. No toca gens. Molt normal fins pues, aquí. Pues què faig? Me'n vaig corrent? No. Dic, me la vaig a ligar pa camelar-me-la i me la ligue. O sigui, t'has camalat la dolenta de la Blanca. Bueno, us liava, us arribava a liar? Una mica mil. Sí, m'enrotllava. O sigui, acabava de ser un somni eròtic. Damunt era super raro perquè era dibujo. O sea, fixa't. Hentai? Això què és? És més manga, anime. És porno amb anime. Pues no era tan explícit, però sí, jo crec que me besava en ella i tot pa que no me matara. O sea, fixa't el meu cap perquè no havia vist ni Blancanieves ni res, jo no sé. Pues que el teu cervell no para de fer contingut tota l'estona, te n'adones, no? És que no et pots ni descansar dormint. És horrible, l'odie. Perquè a vegades, l'altre dia que estava en el Carrefour venia un en un bazooka i jo... I dia, todo el mundo quieto. I què fa Gemma? Correr pa un lado. Me veu, pam! Tu te creus que me mata? No, me'n vaig caminant. Escolta'm, que bona la pregunta d'en Rob, eh? Sí, jo no donava un duro sí. I han sortit aquí unes històries sí. Que déu-n'hi-do. Vestido y en la cama. Vigilo
Gemma, moltíssimes gràcies per haver vingut fins aquí, per explicar-nos tot el que ens has explicat. A partir d'ara què? Cap on va la teva vida? Pues mira, ara a dinar, perquè tinc una fam que flipes i vull menjar sushi. I en general, espero estar tranquil·la, espero tindre treball i espero tindre estabilitat en tots els sentits. Psicològica, econòmica, tot. Això és el que busque. Perquè ahir vull que vaig a pagar un bar, Déu sabrà, jo no ho sé. Doncs com dius tu, que duri. Que duri, claro. Gràcies, eh? Sou gràcies. Un home, no, a tu. Fins aviat.